Sabies que l'Hospitalet no va ser sempre una ciutat plena d'edificis, sinó un paisatge ple de camps, masies i camins? Amb l'arribada del vapor, les primeres fàbriques i els ferrocarrils, aquell poble agrícola es va començar a transformar. Les xemeneies van començar a dibuixar un nou horitzó i milers de persones van arribar per treballar i construir una nova vida. Les fàbriques no només eren llocs de producció, eren espais de treball, lluita i comunitat, i d'esperança. Avui, moltes han desaparegut o s'han transformat, però encara són presents als carrers i a la memòria de la ciutat. I això és el que volem descobrir plegats, com la indústria va fer créixer l'Hospitalet. I com aquest passat encara forma part del nostre present. El proper 1 de març, a les 10 del matí, començarà la 11a passejada de Jane al Parc de la Marquesa. Una passejada amb veïns, experts i testimonis que us ajudaran a redescobrir la història industrial de la ciutat. Vine i sigues part d'aquesta experiència única a conèixer el passat, el present i el futur de la nostra ciutat.